Protecció Civil ha dut a terme una prova de 16 sirenes de risc químic en diverses zones, incloent-hi Tordera, la Selva, Girona, la Vall d'Aran, el Bagués, el Berguedà i l'Anoia. Aquesta és la tercera i última prova d'aquest 2024, després dels simulacres efectuats el passat abril a Tarragona i al maig a l'àrea metropolitana de Barcelona. En aquesta ocasió s'han incorporat dues sirenes noves a la Selva, en concret a Massanes i a Fogars de la Selva. Al voltant de les 10 del matí d'aquest dimarts, Protecció Civil ha enviat un missatge d'alerta als mòbils informant sobre la prova, que minuts després ha començat amb l'activació de les sirenes de risc químic, sonant una senyal de confinament. L'alerta s'inicia amb tres senyals d'un minut, separats per silencis de 5 segons. Al cap de 15 minuts, quan la prova ha finalitzat, les sirenes han tornat a sonar amb una senyal que indica el fi del confinament. Segons ha explicat Marta Cassany, directora general de Protecció Civil, les 16 sirenes s'han activat perfectament. Ha afirmat que el missatge d'alerta simultània al telèfon mòbil que s'envia a la població de la zona afectada s'ha rebut de forma generalitzada i que només s'ha registrat una trucada al 112. A més, ha valorat de forma positiva les 4 noves sirenes que s'han tastat a Igualada, Fogars de la Selva, Massanes i Celrà. L'objectiu d'aquest sistema d'avisos és informar de manera ràpida a la població que es troba en zones vulnerables sobre la possible existència d'un accident a una indústria o instal·lació, perquè puguin prendre les mesures de confinament o evacuacions necessàries.